Metro del Vallès, quasi, també. Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat, ha fet aquest dimecres al matí el trajecte amb tren entre Cardedeu i Barcelona, de la línia R2 de Rodalies. Alcaldessa Calamanda Vila ha aprofitat la visita del conseller per exposar-li els principals problemes d'aquest servei de Rodalies al seu pas per Cardedeu. La baixa freqüència de pas, un tren cada mitja hora entre setmana i un per hora dissabte i diumenge, junt a les dificultats per a l'accés al tren de les persones amb mobilitat reduïda per la gran distància entre el comboi i l'andana, han estat les qüestions remarcades per l'alcaldessa. El conseller ha fet el viatge un dia després que el seu departament obrís un expedient a Renfe per retards de fins a 30 minuts a les línies R3 i R4 en direcció a Barcelona. A més, el viatge en tren de Santi Vila ha coincidit amb l'anunci de la ministra de Foment, Anna Pastor, d'una inversió al servei de Rodalies de tot l'Estat de més de 1.250 milions d'euros, la més gran de la història. L'anunci d'aquesta inversió no ha especificat, però, quina proporció es destinaria a Catalunya.